Benvinguts una setmana més a Gol Sud, la secció d'esports de la web del periòdic d'Ontinyent. Avui m'agradaria parlar-vos del Muro Club de Futbol. L'equip de Juan Moreno, que enguany debuta en tercera divisió, suma ja la friolera de 9 partits sense perdre, amb 8 victòries i un empat acumulats. Eixa ratxa de resultats l'ha portat a col·locar-se tercer amb els mateixos punts que el líder, el Llevant B i l'Algira, que és segon. Tot això després de guanyar este cap de setmana passat a la Nucía, en la Llometa, per 2-1, remuntant un 0-1 en contra. Potser mos no esperaven que el Muro, en el primer any seu a tercera divisió, estiguera on està. Però el que és cert és que l'any passat a preferent ja demostrava molt bons arguments futbolístics i enguany està refrendant-los a la tercera divisió, amb un equip jove, amb molta fam i amb ganes d'estar allà dalt. Ara té un gran repte. En primer lloc, vèncer esta setmana a casa del Novelda, un rival directe que està a només 3 punts des de Juan Moreno, és cinquè. I després, 2 partits seguits a casa, un davant del Jove Espanyol i l'altre davant el líder, el Llevant B. De sumar molts punts o no perdre en aquests 3 partits, el Muro, si no és ja un candidat a la promoció de ascens a segona B, refrendarà aquesta condició. I tot en un projecte fet amb molt de cap. On tot el món cobra 400 euros, no es fan desficacis econòmics i els resultats estan ahí. Així que ja sabem, potser sigui l'exemple a seguir. Ja vam fer un reportatge al nostre periòdic parlant d'això. De cara a l'any que ve, així a Ontinyent, podríem copiar, si no el projecte tal qual, part d'ell. A més, tenint en compte que aquest Muro Club de Futbol està plegat d'ontinyentins i de gent que ha passat per l'Ontinyent. Ahí estan el propi entrenador, Juan Moreno, Roberto Bas, Jorge Huertas, Rosselló, Paco Sáez, en tenim un munto. Així que ja ho sabem, l'exemple està més prop del que a molts els sembla. Fem cas, posem atenció i aprenguem la lliçó.